Bueno, per la Fundació dels Joncs és un orgull que clubs com l'Agrupació Esportiva Sant Gregori, que exterioritzen els valors que són necessaris en la societat, doncs, bueno, doncs vulgui portar a les seves equipacions el nostre nom. I evidentment, bueno, nosaltres també en correspondència, doncs ens farem socis de l'entitat i els nois i noies que tenim amb discapacitat intel·lectual faran seguiment de les evolucions del club d'ara en endavant.